Ara mateix a Can Balasc, la situació actual que hi ha a Can Balasc és una sentència, ara mateix en el moment que estem, hi ha una sentència judicial per enèsima vegada recorreguda, però al final ha arribat al final que ja no hi ha més tràmit, en la qual el jutge li dona autorització per un abocador de no especials, restringit amb una sèrie de residus que van demanar 94, prèvia adaptació a normativa urbanística i de residus. Aquesta adaptació urbanística s'haurà de fer segurament mitjançant un pla especial urbanístic, que és el que ara mateix sembla ser que amb la Generalitat estan treballant. Quan us deia abans el del convidat de pedra, tornem al mateix. Creiem que l'Ajuntament, dintre d'aquest pla especial urbanístic, s'ha de definir. No com a equip de govern, sinó com a majoria dintre del consistori. Si fos per unanimitat, jo crec que seria fantàstic. Però l'Ajuntament ha de definir-se dintre d'aquest procés que ara mateix, a nivell normatiu, no cal que l'Ajuntament tingui un pes vinculant. Nosaltres com a Ajuntament sí que haurem i volem i exigirem que tindre un pes vinculant dintre d'aquest pla especial urbanístic. Ara per ara, Can Balasc, o sigui, a data d'avui, Can Balasc no pot ser un abocador fins que no s'adapti urbanísticament i amb la normativa de residus. El material gràfic jo crec que era claríssim que era residu sanitari. El dubte que pot haver-hi és si era del grup 1, del grup 2 o del grup 3, en el qual el grup 1 i el grup 2 són assimilables o no especials, són no especials, assimilables a domèstics, i a partir del grup 3 ja són especials. Dintre del grup 3, la sang líquida és grup 3. O sigui, això ho deixa claríssim. O sigui, els residus sanitaris són, i dintre de l'autorització ambiental que la Generalitat li va donar a Can Carreras al gener d'aquest any, no entren cap tipus de residu sanitari, ni de grup 1, ni de grup 2, ni de grup 3. No partim del dubte de que siguin sanitaris, no partim d'aquest dubte, sinó del que s'ha plantejat de forma informal, per carta, per telèfon, amb la Generalitat, de que podria estar o no autoritzat. Donat que la legislació actual permet que un abocador de residus no especials genèric s'hi pugui abocar residus classe 1 i 2, encara que hi hagi sang, que aquí la culpa seria del que ha de separar residus, que no ho ha fet correctament, no tant de la Generalitat, sinó de que la legislació ho permet, i que nosaltres creiem que després d'aquest tema se tindria que obrir un debat al nivell que correspongui, en aquest cas seria el Parlament de Catalunya, de fins a quin punt aquests residus poden ser o no assimilables a domèstic i poden anar a un abocador on poden anar restes de menjar o restes de qualsevol tenda o botiga. De tal manera que se pugui endurir aquest tema i se tractin d'una manera més especial. En relació a aquest tema, tenim, a part de l'autorització ambiental que defineix quina tipologia de residus n'hi ha, tenim un document enviat per l'Emili Dragone, que és el cap de servei d'intervenció integral d'activitats, en el qual defineix el que fa és tot un llistat dels residus admesos a Can Carreras. Els residus sanitaris, el codi que tenen sempre comença per 18, i us puc llegir, no perquè és molt llarga, però us puc dir que del 17.06.04 passa al 19.01.02, o sigui, no hi ha cap tipus de residus que sigui del codi 18, que són els residus sanitaris. Per tant, la nostra interpretació, la interpretació de la Generalitat és que els residus sanitaris no estan admesos a Can Carreras. A més del que s'ha comentat, no s'ha comentat, o no ha comentat els companys, de que normalment quan ara s'obre un nou abocador no és perquè sigui estrictament l'autorització que es demana, sinó perquè es pugui ampliar. És allà on ve el nostre neguit de que donada la situació estratègica de Can Balasc, que realment es diu Sibila, però per entendre'ns, Can Balasc, està voltada de zones extractives que en alguns casos són més grans que el propi Can Balasc, amb la qual sembla que podria ser l'AMP d'un gran projecte de residus o d'abocador de residus de tot l'entorn, donada la particularitat de la zona i que són grans forats extractives que podrien ser possibles ubicacions d'abocador. També que Castellviva està totalment posicionat en contra d'aquest projecte. Moltes gràcies. Gràcies.